va a procedir a la entrega de plaques conmemoratives del Diecla y del Next Level Teruel junto al nostre president Sergio. Moltíssimes gràcies per participar de este primer trofeo Ciutat de Gandia femení. También gracias a vosotros, hoy este torneo es posible. Muchas gracias. Una imatge que quedarà per al record del primer trofeu Ciutat de Gandia femení amb també les jugadores del Diecla i del Next Level de Teruel. El segon gol del Diecla que puja el marcador al minut 9, Diecla 2, Next Level de Teruel 6. Gol del Diecla, marca María Abad. Gol del Diecla, el puja al marcador. Gol del Diecla, golas de penal. Diecla 5, Teruel 6. Sobre el terreny de joc. Amont femení, Amont Gandia.
Golaç del Club de Fútbol Gandía, golaç del Mariona. Gol del Gandía, golaç de Amiga. Golaç del Club de Fútbol Gandía, al minut 16, Gandía 3, Teruel 7. ¡Ay, chula! Gol del Gandía, marca el cuarto Amiga. Gol del Club de Fútbol Gandía. Me he quedado sorprendida. Yo tampoco me lo esperaba. Gol del Club de Fútbol Gandía. Final del partido amb el resultat de Club de Futbol Gandía 6, Nestlé Teruel 7. I Fàtima. I per part del nostre Club de Futbol Gandía anem amb elles amb un fortíssim aplaudiment. Entre el Club de Futbol Gandía i el Lleida Club de Futbol. Young,
¡Venga, María! ¡Venga, María! ¡Vamos, María! ¡Vamos, María! van a haceros entrega a la nostra capitana del campeones del primer torneo Ciutat de Gandia femení. Un fort aplaudiment per a les nostres jugadores. Amunt, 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 Gandia! Avui s'ha celebrat el primer trofeu Ciutat de Gandia femení. Estem molt orgulloses i molt satisfetes, ja que ha sigut el primer que es fa i l'hem guanyat nosaltres.
estem començant la temporada i aquest torneu, guanyar-lo, és un gran pas per a nosaltres. També estic així amb Maria, que és una nova incorporació a l'equip. Com t'has vist, Maria, en el partit? Bé, per ser la primera vegada que jugué en l'amateur i tot, prou bé. Estic prou contenta i hem gaudit molt del partit. Crec que en general l'equip ha estat prou bé. Sí que és veritat que la calor s'ha notat alguns ratos perquè el segon partit ja apretava prou la calor, però jo crec que bé. Ens falta agarrar un poc de ritme, fer un poc més de físic, encara que li diem a José sempre que no, però bueno, no hem a dir-li-ho. Bueno, estem així en el vestuari, és un mini detrás de càmera, i antes de passar per aquesta secció anem a agarrar les desprevingudes. Nerea! Ai, és que és la meva preferida. Feia molta calor, molta calor. La veritat que els equips bé han jugat, no han fet moltes faltes, bueno, un poc sí, però que bé, hem jugat bé, era el primer partit, companyeres noves, hem desitjat així un poquet, bé. Tontorrones? Sí, tontorrones. És que a Maria ja l'hem entrevistat. Mira, José, no t'amagues. Has estat a gust? Sí, a veure, jo sempre que vinc estic a gust, per això vinc, si no, no vindria. Però sí, per ser el primer torneig que fem juntes i tot això, pues, ha estat molt bé, la veritat, i una copa més per Gandia. Jo molt bé, però molta calor, estava molt ofegada. Bien, no sé, mucha calor. Yo el segundo partido lo he visto más difícil, pero al final lo hemos sacado. En este de fondo despedimos el detrás de cámaras.